Què tal, com estan? Benvinguts al Pros i Contres. Gràcies per seguir-nos des de la vostra televisió local. Avui entrevistarem dues dones amb habilitats amb l'art de la paraula. Rosa Torrent escriu haikus, versos curts japonesos, i acaba de presentar el llibre Il·lusionisme, on combina alhora una obra pictòrica. Abans, però, entrevistarem a Marta Pascal, portaveu de Convergència Democràtica de Catalunya al Parlament. La seva habilitat no estan en els versos, almenys que coneguem, sinó més en l'oratòria, i avui li demanarem que ens expliqui els detalls de la refundació del partit. Comencem. Marta Pascal, benvinguda. Gràcies per acompanyar-nos de nou. Moltes gràcies. Quina creu que és la imatge que tenen els partits polítics pels ciutadans? Doncs jo diria que és una imatge de necessitat de canviar. I precisament en això estem a Convergència. És a dir, jo crec que els ciutadans identifiquen la política i els polítics com a elements importants en el nostre sistema, diguem, polític-institucional. Som actors, però en paral·lel ens demanen que fem les coses d'una altra manera. I quan es fixen més en els partits, i no tant en els polítics, només en els partits, diuen que no mani tant el partit i mani més la gent. I aquí és on estem. I això és possible? I m'explico. Les noves generacions dels partits, ho hem parlat moltes vegades, sí que esteu predisposats o teniu en l'ADN una altra manera de fer les coses. Però la política vella, la política de tota la vida, funciona amb uns mecanismes completament diferents, pensant més en els aspectes interns del partit, més que no pas en els externs. Tinc la impressió, potser és una impressió, que és com un xoc de trens, no?, entre les noves generacions i les velles. Sí, és un xoc de mons, és un xoc de maneres de fer. És veritat que a vegades qui més s'autodenomina nova política no és precisament gent més jove, eh? I d'això en tenim molts exemples. Però és evident que hi ha dinàmiques molt instal·lades en els partits que venen de molts anys, que probablement la gent més jove o la gent que no té tanta experiència en política, perquè potser tampoc és un tema d'edat, sinó també de cares més o menys noves, doncs estem intentant canviar i estem intentant fer diferent. Per això m'agrada dir que el que és aquest procés de fundació d'aquest nou partit o d'aquest nou espai que ha de liderar Convergència, doncs és una oportunitat per canviar-ho tot. I també per donar valor a allò que hem fet bé, que també hem fet coses bé. I és, la veritat és que és un moment apassionant de viure i a la vegada doncs, amb moltes ganes que la gent ens digui exactament què espera de nosaltres. Canviar-ho tot, tot és molt. Tot és molt, sempre hi pot haver la temptació de no canviar res, però el compromís i la voluntat és de canviar-ho tot. Però no pensant que tot el que hem fet fins ara no ha servit de res, sinó que aquest partit, Convergència Democràtica, ha estat un instrument vàlid en el que és la Catalunya autònoma i, per tant, en aquesta trajectòria de l'etapa autonòmica, però ara estem en una nova estació, que és l'estació Nou Estat, i això també requereix doncs, partits diferents. I Convergència, tinc la sensació que s'havia i s'ha de posar molt al dia, i això és el que farem. Aquesta necessitat de reinventar-se, reformar-se, que sentim des de fa molt temps en la política, no sé si s'ha acabat de produir, perquè la crisi en la política i els polítics ja la portem explicant des de fa moltes convocatòries electorals, no? Aquesta necessitat de dir, escolti'm, hem de canviar la manera de fer perquè la gent, al final, hi ha com aquesta distància cada vegada més pronunciada entre ciutadans i la política, però no sé si fins ara s'ha acabat de trobar el mecanisme per poder implementar aquestes mesures que permetin acostar més les dues bandes. Jo crec que hem anat avançant a ritmes molt diversos en funció de cada partit. A casa nostra, que és amb qui jo he de parlar, doncs, per exemple, en el món municipal hem estat capaços de fer una renovació molt profunda de candidatures, de gent que s'ha sumat a les nostres llistes, de manera doncs, d'interactuar amb la gent, de programes electorals, de projectes polítics, però potser a nivell nacional l'estructura en algun moment ens ha pesat tant que ens ha costat fer-ho. Això no és una crítica al que hem fet fins ara. Bé, al final les circumstàncies van com van, és simplement una constatació d'on som. Però em sembla que en un moment en què les costures, diguem, del sistema polític s'han desfet molt, per tant la ciutadania demana doncs, interactuar molt, ser-hi molt, ens demana grans consensos, que parlem, que ens posem d'acord, doncs no hem de fer altra cosa doncs, que intentar posar al dia aquestes estructures que s'adiguin molt amb el que ens està demanant la gent, perquè si no es correríem el risc de la desconnexió, és a dir, una política i uns polítics que van per una banda i uns ciutadans que no se senten interpel·lats per la política, que no consideren que la política és un mecanisme per canviar les coses i, per tant, això tindria una mala fi. Per tant, val més que ens hi posem. Ara estava recordant una conversa que tenia avui mateix amb un emprenedor que em deia
tinc la necessitat imperiosa de refundar la meva empresa, perquè m'adono que el meu punt, el meu llindar de la mort està molt proper, és a dir, no l'acabo de superar, no? I deia, si no ho faig, estic sentenciat. I m'ho explicava en uns termes, diguem, és que haig de començar de zero una altra vegada. O sigui, tot el que he fet durant molts anys possiblement no serveix massa de res i haig de trobar una manera per tornar a començar. Estem en aquest punt de partida, a Convergència Democràtica? Jo crec que el nostre punt de partida és saber que tenim una oportunitat per reconnectar-nos amb la gent. I això ho fan els lideratges, però també ho fan claríssimament unes determinades estructures, unes determinades dinàmiques i també el missatge i la proposta política que nosaltres puguem fer per doncs, aquest nou estat i, per tant, per quin tipus de país apostem i què és el que ens imaginem que podem oferir a la ciutadania. No estic d'acord en això de començar de zero, perquè això voldria dir que tot el que hem fet fins ara no ens ha aportat res i probablement això és injust en algun sentit. Tot i que la voluntat és elaborar un document que tindrà pràcticament un esperit fundacional. Sí, però fundacional no vol dir renegar del que hem fet fins ara, sinó que és dir, anem a fer la foto real del que ens està demanant la militància, això ho farem a través d'aquestes sessions del torn obert, anem a llegir bé què ens està demanant la gent a nivell de població catalana i finalment siguem capaços a través d'aquest document efectivament fundacional, doncs de donar-li una concreció en una estructura concreta que ha de ser aquest nou partit. Aquest torn obert que tindrà tres grans eixos, que són ideològic, estructural i estratègic. Exacte. L'ideològic és aquesta aproximació amb la gent? Necessita d'aquesta aproximació? Sí, l'ideològic és l'aproximació a la gent o donar resposta per part de Convergència als debats més vius que hi ha actualment a la societat catalana. I n'hi ha molts, n'hi ha de caire més ètic, n'hi ha de caire més social, en el món de la sanitat, en el món de l'educació. És a dir, en molts aspectes doncs la societat està canviant i hem de donar resposta a nous reptes. Doncs, evidentment, nosaltres volem saber què pensa la gent de Convergència sobre tot això. La part més orgànica, més d'estructura, és com ens volem organitzar. I aquí, evidentment, primàries sí, primàries no, el nom, com ha de ser, diguem, la definició territorial del partit, han d'existir sectorials o no, el finançament, tot el això. Nom, el nom que ha de canviar, el nom? Evidentment, el nom n'hem de... Aquesta pregunta, diguem, hi és, perquè nosaltres ens sembla que el nom Convergència, o aquesta és una opinió molt meva, el nom Convergència determina molt una manera d'entendre el país, i la meva opinió és que això hi hauria de continuar sent. Com? Amb un apèndix, amb una afegida darrere, amb una... No ho sé, però en tot cas, el nom Convergència Democràtica de Catalunya, tal com és, no, però recuperant aquest Convergència, mirant com el podem difuminar o canviar o afegir-hi coses, doncs sí, tot això ho preguntem, perquè la gent ens digui doncs, com s'ho imagina. I finalment la part més estratègica, més de grans eixos, de cap on va el país, no tant de full de ruta, però sí una mica de l'estratègia política que ha de tenir el partit, amb la intenció, doncs, evidentment, aquesta futura Constitució catalana i aquest nou país, doncs, quina dinàmica ha de tenir. Vostè m'insinuava una qüestió important i que n'hem parlat les últimes setmanes, que són les polítiques socials, no? Famoses polítiques socials. Exacte. Que van portar els debats amb la CUP per finalment desencallar, segons vostès, el debat d'investidura. Convergència s'ha de replantejar aquest punt? És a dir, després de veure que en un debat amb la CUP vostès portaven sobre la taula unes propostes de polítiques socials que segurament els copaires les posaven en una altra magnitud, s'ha de replantejar aquest pensament intern del partit? No, és a dir, nosaltres sempre hem sigut un projecte polític que hem apostat doncs, per les persones i pel benestar de les persones i, per tant, per les polítiques socials. De fet, alguns expliquen doncs, que un dels grans llegats del president Pujol és precisament les polítiques socials, no? I que ell s'emmirallava en aquests grans models socialdemòcrates. La CUP els acusava de tot el contrari, precisament. Exacte, del nord d'Europa. La CUP li sembla que no. En tot cas, què vam ser capaços de fer? En el que és la declaració del 9 de novembre hi havia un annex social, perquè el que deia més, és evident que el full de ruta té sentit, és evident que aquí hi ha d'haver una formalitat, que és que comenci el procés, però aquest procés no el fem només per tenir un nou estat, que també, sinó que el fem per millorar la vida de la gent. Per tant, era necessari identificar tot un seguit de drets socials i d'aspectes doncs, que afecten el dia a dia de la gent i incorporar-los aquí. I aquí ens vam posar d'acord.
I aquest és un full que ens marca doncs, també una línia a seguir. Ara és l'acció de govern, no?, i l'execució del pla de govern el que ens ha també de definir tot això. Però nosaltres el debat el fem també sobre grans eixos, sobre grans preguntes que avui socialment estan sobre la taula, doncs això també volem tenir la foto del que pensa la militància. Sobre la taula també hi ha una altra pregunta que els hi fem sovint a la gent de Convergència Democràtica de Catalunya quan parlem de termes ideològics. En un moment que ja no sé si parlem més d'esquerres, de dretes, de centre, però vostès que han sigut sempre un partit de centre, o això ens explicaven, aquest debat que ara posen sobre la taula, aquest torn obert de propostes, també debatrà si Convergència ha d'abarcar més el centre-dreta, centre-esquerra, si s'ha de centrar en el centre... La nostra vocació és d'un projecte polític de centre, sobiranista, i amb capacitat d'abarcar doncs, aquest electorat que creiem que existeix i que va des del centre-dreta fins al centre-esquerra, amb aquest eix fonamental que és el nou estat. Preguntem, evidentment, sobre etiquetes, no? Si pots sentir més socialdemòcrata o més liberal o més social-liberal, i podem fins i tot preguntar sobre com es posiciona la nostra militància en un eix concret. És clar que sí. Jo el que sí que penso és que la societat també està generant totes unes complexitats que probablement els debats s'estan sobreposant un de l'altre i la típica etiqueta d'esquerra o dreta doncs també està quedant com està quedant. Per tant, la vocació és de centre, la vocació és de tenir una amplitud molt gran en l'espectre ideològic, perquè al final nosaltres volem ser un gran partit per identificar-nos amb aquest electorat que està al centre i que el que vol és un país lliure, però un país just. Clar, per tant, vostès aprofiten un moment de debat a tot el país de quin ha de ser el nostre futur per replantejar el futur del partit i dir aquesta és la nostra, per intentar tornar-los a abraçar una mica tots. Més que aprofitar, nosaltres ens sentim interpel·lats per aquest nou moment fundacional que viu el país. Som conscients que l'instrument de Convergència Democràtica ha acabat l'etapa autonòmica i que s'ha de preparar per aquesta etapa del nou estat. I, per tant, no sé si el terme és aprofitar, però sí que molt conscients nosaltres aquesta feina l'hem de fer, doncs la fem molt connectats amb la gent. I, per tant, el que no podem fer és fer un debat que no està viu al carrer, perquè llavors això no ens permetria construir una eina veritablement útil per al procés. I fins a quin punt aquesta refundació passa la pàgina autonòmica i, a més, també passa una pàgina del pujolisme a Convergència? Jo crec que el que nosaltres estem fent és per una part imparable, en el sentit doncs, de que no ens posem cap barrera i no ho aturarem en cap sentit, però que a més no renega del passat, en el sentit de que nosaltres el llegat polític pujolià sempre ens l'hem fet nostre perquè ens el sentim nostre. Jo no treu que Convergència és moltes altres coses. I és, per tant, una successió de gent i és una successió d'idees i, per exemple, qui us parla, que jo soc la portaveu del partit, doncs per una qüestió d'edat i només d'edat, doncs jo no he votat mai el president Pujol. És perquè és així, és perquè és la nostra manera, la meva manera d'explicar que Convergència és, evidentment, en molts espais el que ha portat el president Pujol, però Convergència és moltes altres coses i que pel que fa al comportament individual del president Pujol, aquí és on la justícia ha de fer la seva feina i el president Pujol s'ha d'explicar. Pel que fa al llegat polític pujolià, Convergència no en renega, perquè ens sembla que hem estat útils pel país en els darrers 30 anys i hem fet la nostra contribució. Però ara en quin moment estem? En un moment en què el país es mira al mirall i diu, d'acord, tinc l'oportunitat de ser un estat independent, la gent ens en va donar el mandat el 27 de setembre, ens va fer un encàrrec molt concret, però ara hem de pensar quin tipus de país volem. I nosaltres, com a projecte polític, volem també influir de manera clara en com ha de ser aquest país, que per nosaltres doncs, ha de ser un país lliure, però també un país just, un país solidari, que aposti doncs, per una administració doncs, que permeti als seus ciutadans també desenvolupar-se vitalment i professionalment. És a dir, hi ha molts aspectes que els volem explicar. Per tant, actualitzem l'eina per poder fer una aportació de gruix a la ciutadania. I n'ha de quedar alguna cosa de la Convergència de Jordi Pujol? Doncs tot allò que vam fer bé. Com per exemple? Que són moltes coses. És a dir, la nostra capacitat doncs, d'arribar a pactes, la nostra capacitat d'entendre el país en un sentit ampli. Per tant, que hi ha moltes diversitats territorials. No és el mateix el que passa a la Garrotxa que el que passa a Osona, o potser una mica sí, però que potser no té res a veure amb el que passa a l'àrea metropolitana. I el país és divers, però el país, tot ell, té aquesta potència tan forta en el sentit de ser divers. Probablement hi ha altres formacions polítiques que s'han mirat el país potser més en un aspecte més centralista. Nosaltres no ho hem fet així. Estic pensant, per exemple, en la xarxa d'hospitals comarcals que emana dels governs Pujol, o el model d'immersió lingüística que emana dels governs Pujol. Per tant, aquí hi ha moltes coses
des de l'àmbit ideològic que s'han fet molt bé. Des de l'àmbit d'estructura de partit tenim la sensació que anem de canviar i per tant això és el que farem. I aquesta refundació tindrà la capacitat de passar pàgina de casos com el 3%? Perquè no se'ls recordi mai més? És que no veig que la refundació serveixi per passar pàgina. Nosaltres amalguem el 3%. No, jo dic des de la perspectiva que vostès fan la refundació precisament per passar pàgina del partit i per obrir-ne una altra, d'una etapa autonòmica. Però ho fem etapa... perquè creiem que hem d'adaptar un instrument al que els requeriments de la societat catalana. Nosaltres amb el tema dels casos de corrupció sempre ho hem dit i jo hi insisteixo, aquí qui la fa la paga. I per tant, qui hagi de tenir les seves responsabilitats les ha de tenir. El que jo em nego rotundament a acceptar és que tots hem de passar pel mateix sedàs i tots tenim aquesta ombra de la corrupció sobre aquí. Hi ha gent honesta, i la gent de Convergència Democràtica som gent honesta, i la gent que fem política Convergència Democràtica som gent honesta, i per tant, crec que la línia és molt clara en aquest sentit. Insisteixo, qui no s'hagi comportat com s'ha de comportar, el partit ha de prendre les mesures pertinents, sabent que som probablement el partit català més investigat, perquè també sabem que les clavegueres de l'Estat han funcionat en el moment en què ho han de fer. Em sembla que el ministre Fernández Díaz parlava doncs, que notava una certa persecució, no sé exactament quin terme ha fet servir. Doncs mira, què vol que li digui, Nosaltres ens hem assabentat de moltes coses per la feina que heu fet els mitjans de comunicació i no ens n'hem assabentat perquè se'ns ha comunicat formalment. Home, això en un estat de dret no acaba de ser la manera en què s'ha de treballar. En tot cas, evidentment, disposats a col·laborar i a explicar-nos, però també amb aquesta fermesa de dir som gent honesta i volem fer les coses ben fetes. Ens agradi o no ens agradi, durant els propers mesos s'haurà d'intentar negociar amb un estat espanyol, que actualment està amb un govern en funcions, però que s'haurà d'intentar pactar alguna cosa perquè tot això pugui evolucionar. És a dir, aquests 18 mesos vostès no han descartat mai de que es vagi a Madrid a intentar pactar no tant l'etapa autonòmica, sinó l'etapa sobiranista, no? Esclar, aquí hi ha un aspecte fonamental. Nosaltres la declaració del 9 de novembre, el que fa el Parlament el passat 9 de novembre, és fer, sobretot, una apel·lació al diàleg. Formalment diem, davant l'encàrrec del 27 de setembre ens posem a treballar, però nosaltres no hem renunciat mai al diàleg. Què ens hem trobat constantment? Un estat espanyol, que nosaltres hi posem urnes, ells hi posen tribunals, i cada dia anem tenint un exemple de feina en aquest sentit. Sí, després hi preguntaré sobre la Conselleria d'Afers Exteriors, com ho pensen. Exacte, és a dir, hi ha aquest tema, però hi ha també doncs, les imputacions del president Mas, el conseller Rigau, ara sembla ser que doncs, també volen investigar el qui fou conseller Francesc Homs, és a dir, han demostrat que allà on nosaltres hi volem posar diàleg, ells hi han posat tribunals. I això també va definint en l'imaginari de la gent una determinada manera de fer les coses. Ara s'està decidint la investidura del futur govern espanyol. Un dels temes sobre la taula és el referèndum. Tenen l'oportunitat de moure fitxa. Nosaltres què volem? Nosaltres volem que la gent es pugui expressar. Sabent que què? Que tenim un mandat molt clar, que és que hem de fer la desconnexió amb Espanya, que la volem fer ben feta, que la volem fer en el marc parlamentari, per tant, un marc de legalitat, i que, a més, el volem fer conscients que el país ha de ser un. I que, per tant, hem de treballar per eixamplar la base. Un referèndum que, si passa als sedars del Congrés dels Diputats, no passarà el del Senat on el Partit Popular té majoria absoluta. Esclar, aquest és el problema, no? I el Partit Popular ja sabem d'entrada que no s'aprovarà mai de la vida. Ens ha demostrat per activa i per passiva que ni tenen la voluntat, ni tenen les ganes, ni realment posant en marxa cap mecanisme perquè això fos així. Però deixi'm-li dir també, al final, quan vam anar a Madrid, la Marta Rovira, en Jordi Turull i en Joan Herrera, crec que era l'abril del 2014, a pactar el referèndum, per tant, a fer, diguem, un oferiment polític, com van fer els britànics amb els escocesos o com van fer els quebecois amb els canadencs, doncs els espanyols van decidir que no. I en aquest no hi havia el Partit Popular, amb una majoria absoluta molt gran, però també hi havia el Partit Socialista. Per tant, fent bona aquella frase d'en Josep Pla, que al final... al final, l'estat espanyol és qui ha de decidir per quin model de país es decanta, per un model de país democràtic o per un model de país que fa les coses això, com això es feien, no? Si fos el Partit Popular, sabríem exactament quin és el camí. En el cas del PSOE, el que estem veient les últimes hores és una aproximació cap a Ciutadans, en el qual sí que es parla d'una reforma constitucional, però està molt lluny del que vostès voldrien. És a dir, tot allò que es demana des de Catalunya no sembla que ara per ara no està sobre d'una taula perquè es pugui negociar de manera directa. Almenys. Clar, aquí hi ha els 23 punts, per exemple, que són els que va plantejar el president Mas en el president Rajoy, per cert, de justícia, perquè al final aquests diners, per exemple, de la disposició addicional tercera de l'Estatut, és que ens els deuen, és que és llei, és que haver de posar una cosa a negociar quan està escrita per llei, doncs home, ja és una mica sui generis, no? Però vostè em deia, reforma constitucional, tampoc estem aquí.
Nosaltres ja fa molt temps que hem vist que l'estat espanyol ha renunciat a ser l'estat dels catalans, però l'oportunitat de celebrar el referèndum, jo crec que l'estat espanyol l'hauria de tenir, la tenir en compte, perquè al final és un exercici de radicalitat democràtica. I s'ha demostrat que això ens permet doncs, fer un debat serè i ben fet, però ara mateix ells no estan aquí. I el senyor Pedro Sánchez, evidentment, té la voluntat de ser president del govern i pot tenir Ciutadans, però hem de veure què més passa amb la resta de forces polítiques, perquè l'aritmètica ha quedat diabòlica en aquest sentit. No? Per tant, sembla que hi ha aproximacions, però jo diria que això va una mica més per llarg del que tots ens pensem. Abans parlàvem de la Conselleria d'Afers Exteriors, que el Tribunal Constitucional ja va suspendre, i que el president Puigdemont va dir que ni tan sols estava disposat a canviar el nom. Va dir, no sé si va utilitzar la frase del TIPEX, que no canviaria ni el nom amb TIPEX. No hi posem ni TIPEX. Per tant, aquesta és la primera desobediència del govern català cap a l'espanyol? A mi m'agrada parlar d'obediència a les institucions i a la gent. Al final, el decret que confegeix aquesta Conselleria d'Exteriors és exactament el mateix decret que l'anterior Secretaria d'Exteriors, però canviant el nom de Secretaria a Conselleria. Però en el fons és més una suspensió al nom i és més una suspensió més de postureo, diguem, que res més, perquè al final què estan suspenent? Estan suspenent funcions i atributs que ens donen l'Estatut d'Autonomia. I per això el president Puigdemont s'hi referia amb aquesta contundència. El govern seguirà treballant, les relacions exteriors del govern de Catalunya es mantenen, perquè venen molt de lluny, però perquè a més obeeixen el que ens marca l'Estatut i per tant estem en la plena legalitat. Per tant, més que de desobeir Espanya, el que fem és obeir els catalans. I ara ho recorreran? Han anunciat que recorreran aquesta sentència del Tribunal Constitucional? Sí, perquè al final és una defensa de les nostres institucions i dels nostres drets. Però l'espera que passi què més? Si al final, quan ho recorrin vostès, es queda en un no-res? Jo tinc dubtes reals que s'hagi de quedar en un no-res perquè tenim la base jurídica en què això ho podem defensar, perquè l'Estatut ho diu i perquè, a més, tenim una llei d'acció exterior que, per cert, el Tribunal Constitucional primer va acceptar la suspensió que feia perquè venia una llei impugnada per part del govern espanyol i, per tant, genera suspensió automàtica, però després la va aixecar. Per què? Perquè no hi havia fonament. Per tant, això són suspensions polítiques que intenta fer el govern del Partit Popular, però que després, quan arriba al Tribunal Constitucional, hem de veure. Jo li diré que moltes esperances amb aquest Tribunal Constitucional, molt polititzat, no tinc. Però, en tot cas, nosaltres ens ho defensarem. Seguim encara en els 18 mesos? El compromís és els 18 mesos i el full de ruta nosaltres el tenim definit i creiem que això es pot fer. Què hem dit? Doncs que no hi generem drama si en comptes de 18 necessitem 19. Creiem que ho podem fer amb 18, però aquí l'objectiu és fer-ho ben fet i sobretot ampliar la base. És veritat que no vam arribar al 50% i és veritat que amb la vocació de construir un sol país, doncs sempre ens agradaria ser més que menys. I per ampliar la base què pensen fer? Hi ha tota una part, evidentment, de pedagogia, no? D'explicar què anem a fer, també d'acció de govern molt concreta, de fer les estructures d'estat i, per tant, que la gent s'adoni que aquest país té capacitat de fer les coses ben fetes i de ser prou autònom i prou lliure per funcionar. I tot això li servirà a la gent per veure que l'aposta per el nou estat és una aposta ferma. Hi ha un gruix de gent que es va il·lusionar, potser més des d'una perspectiva més romàntica, no? D'on veníem, de la llengua, de la nació, del poder decidir. Hi ha una part de gent que es va sumar en aquest procés, una mica doncs, veient, no? En un exercici més pràctic, veient com s'estava comportant el govern espanyol, i hi ha una part de gent que ha arribat a la conclusió que no tenim més encaix. Tot això pot augmentar molt més, per tant, totes aquestes suspensions al final ens ajuden a ampliar la base, però per mi la base com s'ha d'ampliar? Doncs amb arguments, amb acció de govern, amb estructures d'estat i sobretot amb plantejar un projecte que il·lusioni la gent. Parlant del compromís polític, el compromís social, que ja hi ha estat durant tots aquests anys, com ha de continuar? És a dir, el proper 11 de setembre hem de tornar a sortir al carrer a manifestar-nos de nou? Jo crec que el nostre clam a favor de la democràcia l'hem de mantenir. Llavors, evidentment, les entitats, aquí són la gent d'Òmnium i la gent de l'Assemblea, doncs jo crec que han de poder mantenir aquesta flama, acompanyats de les institucions que fan la seva feina, en el que dèiem, construir estructures d'estat i en un Parlament que segueix amb passos ferms. Però la nostra capacitat d'il·lusionar la gent també ve en part per mantenir una mica aquesta flama positiva, que al final és una flama a favor de la democràcia, a favor de les urnes i a favor de poder votar. Marta Pascal, té feina per els propers dies, tenim intensa feina amb aquesta refundació i tot el que ve darrere. Exacte, però és una feina bonica i apassionant que fem amb moltes ganes. Que tingui molta sort. Moltes gràcies. Gràcies, que vagi molt bé. Fem una pausa a la tornada, canviarem de temàtica, parlarem de poemes i poesia amb Rosa Torrent, que està combinant aquests haikus, aquests versos curts, amb una obra pictòrica que es pot veure a la sala 15 del Museu de la Garrotxa des de fa només uns dies. Un minut i tornem. Fins ara.